grave ya, ¿eh? Es que ni algunos detalles. Sí, Galileo, de Palestina. El que va a grabar. Vale, pues anirem apartant-nos de la bateria perquè no puc gravar-ho. Anirem apartant-nos. Tenim accés a Crist intenso en la cultura judía, dominat per els romans, i així és on ell fa la seva feina. I ara si heu seguit el missatge ja és la part de no és la part més de caminar coses males, això no mos ho va llevar el cara de l'apunyalar i parlar mal de l'altre. De hecho, no voy a hacer prou. No hem aconseguit el que volíem. Una para allá. Tenim esperança encara. Chorrado la potente nave.
Sí, que pensar a tots. Sí, sí, la primera y la última. La guardia. Palo. Ya me parece ahora sí, ya tenéis donde Ya.